estigueu tot bé, que ja hagueu tornat la majoria de gent de vacances. Bueno, avui us explicaré una mica ronda el que tenim de snacks a la botiga. Tenim xutxes o snacks, tant per gossos com per gats. Tenim sobretot moltes xutxes d'origen natural. Tenim, per exemple, les potetes, potes de pollastre, que això els encanta als gossos. Mira, ella també vol. Les potetes de pollastre, que això els encanta i els hi va molt bé per les dents. Què més tenim? Tenim el morro de porquet, tot això és per gos, val? Les sardinetes que porten omega-3, superbones. I després també tenim moltes cosetes per gat. Tenim les xutxes aquestes petitetes. Això d'aquí que és com una miqueta uns tallers de salmó. Bueno, l'ideal és que vingueu aquí i xafardegeu. No cal que vingueu a comprar directament, sinó que passeu per aquí, davant, entreu i jo us explico el que tenim, val? I si et sembla que amb el teu company de quatre potes li pot agradar, doncs per provar no perdeu res, vale? Doncs vinguen, petó!